Segons les dades de l'Agència de Residus de Catalunya, Terrassa va generar el 2015 74.600 tones de residus, el que representa un increment de gairebé 1.800 tones respecte a l'exercici de 2014. De fet, és la primera vegada que augmenta la quantitat d'escombraries després de la davallada mantinguda en els darrers anys. La producció per càpita se situa en el 0,95 quilos per habitant i dia, molt per sota de la mitjana catalana, que és d'1,35. Malgrat tot, aquest indicador també ha repuntat lleugerament respecte al 2014 i al 2013, quan estava situat en 0,93 quilos per habitant i dia. Això, segons les dades, s'explica per la tendència a l'alça de la generació de residus, però també perquè reciclem menys i pitjor. Des del 2010, el tant per cent de recollida selectiva ha passat del 34,8% al 32,88% actual. Les principals fraccions van a la baixa. Destaca la davallada en paper i cartró, 2.300 tones menys o les 500 menys de matèria orgànica. Les úniques fraccions que pugen són encara poc importants en nombre total de tones. La població veïna Matadepera, pel contrari, amb un 77,28% d'índex de recollida selectiva neta, és la que més recicla de tot l'àrea de Barcelona. Pel que fa al global de Catalunya, l'any 2015 es van generar 3,7 milions de tones de residus. D'aquest total es van recollir selectivament un 39%. La Generalitat ha aprovat l'ampliació de les bonificacions a la C-16 entre Sant Vicenç de Castellet i Manresa. Es calcula que la nova mesura podria beneficiar 4.800 vehicles addicionals. La mesura, que pretén optimitzar la C-16, millorar la mobilitat i potenciar les comunicacions entre la Catalunya Central i l'àrea de Barcelona, a més d'atreure més trànsit a la C-16 i descongestionar la C-55, serà efectiva a partir del 2 de gener. Els vehicles que circulin de pas per l'autopista podran beneficiar-se també dels descomptes que s'apliquen als moviments interns. L'ampliació dona resposta a una reivindicació del territori, ja que els descomptes deixen d'aplicar-se estrictament a l'entorn de Manresa i per uns accessos determinats. Els nous descomptes s'aplicaran als turismes que circulin de dilluns a divendres no festius entre les 7 i 2:15 del matí i entre les 5 i les 9 de la nit i utilitzin el sistema Viateu equivalent. La Generalitat aplica des del 4 de gener un sistema de descomptes a la C-16 al tram Terrassa-Manresa, que consisteix en la gratuïtat del peatge a la barrera lateral i un descompte del 50% a la barrera troncal per a determinats itineraris interns en hores punta. En aquests mesos s'han beneficiat d'aquests descomptes 382.369 vehicles. Unes 250 persones s'han concentrat aquest dimarts al vespre al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament de Terrassa en suport al regidor de Capgirem Vic, Joan Coma. La CUP, Esquerra Republicana de Catalunya, MES i PDeCAT han presidit la protesta, a la qual també han donat suport l'ANC Terrassa per la Independència. Les concentracions de suport al regidor de Vic s'han fet davant de molts ajuntaments catalans. Aquest dimarts al matí, el regidor de la CUP a l'Ajuntament de Vic, Joan Coma, ha estat detingut i portat a Madrid per negar-se a declarar a l'Audiència Nacional per un presumpte delicte d'incitació a la sedició. El moviment 3003 denuncia que la detenció és un pas més en l'ofensiva antidemocràtica i contra les llibertats de l'Estat espanyol i exigeix la llibertat immediata del regidor. El moviment 3003 és un col·lectiu de persones, entitats i partits polítics que de forma unitària s'han organitzat arran de la detenció de Joan Coma i altres càrrecs electes. El passat 30 de març, Joan Coma va rebre la notificació pel qual estava sent investigat pel jutge Ismael Morena de l'Audiència Nacional. La denúncia feta per part de Josep Anglada de la plataforma biguetana era en relació a les paraules de Joan Coma durant el ple municipal de Vic en defensa de la resolució del 9N al Parlament. El passat 24 d'octubre, Joan Coma va ser citat a declarar a l'Audiència Nacional i després de no presentar-s'hi, aquest dimarts ha estat detingut.
L'Ajuntament de Terrassa ha començat la substitució de diversos arbres i la plantació de nous exemplars als barris de la Cogullada i al centre. En total seran 38 de nous, 24 dels quals substitueixen d'altres retirats per diferents motius. Els treballs s'han iniciat al carrer Rosselló. En aquest punt, més de la meitat dels arbres produeixen un fruit que en madurar cau a terra i genera molèsties i brutícia. Per això se substitueixen els exemplars que originen aquests problemes. En la mateixa línia de treball es plantaran arbres als escocells que tenien soques d'exemplars que havien estat tallats per malalties i dos més a llocs on mai hi havia hagut arbres. També s'actuarà a la carretera de Martorell per plantar arbres als escocells que després de la darrera urbanització de la zona no havien estat utilitzats. Finalment, també s'intervindrà al carrer Major on es restituiran unes alzines mortes. Totes les actuacions inclouen la preparació dels escocells per la intervenció amb la inclusió de mecanismes de protecció de les arrels. Tot el projecte, encarregat a Natural i Art Jardiners SL, compta amb un pressupost de gairebé 21.000 euros i la durada prevista és d'un mes. D'altra banda, durant les properes setmanes es farà la campanya intensiva d'esporga d'hivern que afectarà prop de 2.500 arbres arreu de la ciutat. El pressupost és de 103.000 euros. L'Ajuntament ha iniciat dues obres de millora al barri de Sant Pere, concretament al carrer Major i a l'antic Ajuntament. D'una banda, es treballa per rehabilitar l'edifici ubicat al número 5 del carrer Major. Aquesta casa antiga presenta problemes per la filtració d'aigües pluvials, el que compromet la seva estabilitat. Per això s'està duent a terme una intervenció que garanteixi l'estabilitat de l'estructura i que no hi hagi més filtracions d'aigua. També es substituirà la coberta de la casa per frenar la degradació de l'edifici, que data del segle XIX, això sí, respectant la seva estètica. Aquesta primera actuació té un pressupost de 300.000 euros i un termini estimat de 5 mesos. D'altra banda, la segona actuació es situa a l'antic Ajuntament. En aquest cas es treballa per adequar i millorar l'edifici, ja que presenta filtracions d'aigua. De la mateixa manera es renovaran diferents instal·lacions i equipaments, com és el cas del sistema elèctric. També es preveu el tancament d'una part del pati a recomanació del cos de bombers. Des de l'Ajuntament es treballa per reubicar les entitats que fan ús de l'edifici, oferint-los diferents alternatives per tal que la seva activitat no es vegi afectada. Aquestes obres s'han adjudicat per un import total de 200.000 euros i un termini d'execució de 8 mesos. Actuació de millora en un petit solar ubicat a la cantonada dels carrers del Doctor Martí, Julià i de l'Era. En aquest punt hi ha una petita porció de terreny desocupada, que fins ara estava limitada per la paret mitjanera d'un edifici i un mur perimetral que separava el solar de la vorera. La situació d'aquest terreny estava provocant molèsties al veïnat, perquè sovint s'hi llançaven deixalles i s'hi acumulava brutícia. La solució adoptada pels tècnics municipals de l'àrea de Territori i Sostenibilitat, que té caràcter provisional, ha estat tirar terra al mur i pavimentar el terra amb formigó. D'aquesta manera s'incorpora el solar a la vorera i es millora així l'accessibilitat en un carrer que forma part de molts itineraris escolars. A més, s'ha aconseguit acabar amb la font de molèsties per al veïnat i s'ha dignificat un espai de titularitat municipal que fins ara no tenia cap ús. L'Ajuntament de Terrassa ha invertit 6.000 euros en aquesta actuació. El mur de l'edifici, que ara dona directament a la via pública, ha estat arrebossat i s'hi ha pintat un grafit a càrrec d'artistes de la ciutat. Un any més i ja en són quatre, Terrassa té per un dia el seu Grafton Street particular, al carrer de Dublín, on músics de carrer toquen per una bona causa. Aquest cop fins a 8 artistes de la ciutat hi han participat en benefici del restaurant del temps La Trobada. S'han repartit per diferents punts de la plaça Vella, on han tocat desendollats, només amb guitarra i veu. Però a banda de la vessant solidària, el Grafton Street Terrassa té una vessant reivindicativa, la de reivindicar espais al carrer per als músics locals. Sí que és veritat que el que ens agradaria a nosaltres és tenir la facilitat de poder mostrar el que fem als nostres veïns, perquè no deixa de ser això, i poder tenir diversos espais a la ciutat on anar amb el teu instrument i tocar en un horari pactat amb l'Ajuntament. El següent pas del Grafton ha de ser entrar a la música que sona a les botigues, per exemple, que sigui de músics de Terrassa. I volem ser pioners, volem que Terrassa sigui la ciutat de la música i que realment no només un cop a l'any celebrem que ens agrada el jazz, sinó que la resta de l'any es noti i es respiri la música a tots els carrers. I més aquestes èpoques de Nadal, la finalitat solidària jo crec que fa que,
la reivindicació s'ajunti, no?, amb aquestes dates. El Grafton Street Terrassa d'aquest any ha comptat amb la participació de músics de trajectòries ben diferents. L'Exèrcit d'Islàndia, un tal Pere, Jan Díaz, Toni Marvà, de Tu a Tu, Joan Boada i Núria Jiménez. Com a novetat, aquest any s'hi ha afegit la coral Esmut. Nens amb la carta a les mans esperant donar-la al patge xiu-xiu. És la imatge que repeteix aquests dies a molts punts de Terrassa. Aquest dimarts a la tarda, l'emissari dels Reis Mags ha estat al Roc Blanc, on ha recollit una per una les cartes dels infants. Fins al 5 de gener, el xiu-xiu anirà a 15 espais. Aquest dijous al matí recollirà cartes al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i a la tarda serà a la parròquia de Can Anglada. Divendres al matí es desplaçarà al districte 5, al casal del Pla del Bonaire, i dissabte a l'Atlètic Terrassa Hockey Club. El diumenge 1 de gener recollirà cartes al Saló Juguem. L'endemà, dilluns dia 2, serà el Club Agara al matí i a la tarda al Parc Vallès. El dimarts 3 de gener al matí visitarà els estudis de Canal Terrassa i a la tarda recollirà els desitjos dels més petits al Centre Cívic President Macià al districte 6. El dimecres 4 de gener serà el social i finalment el dijous dia 5 recollirà les últimes cartes a la festa de benvinguda als Reis a la plaça de Can Roca. I el llavi roig de gelosia cantin la glòria de l'alfals i el collaret de pedreria. L'Església de Sant Pere ha acollit aquest dimarts la interpretació del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra. Joan Martínez Colàs ha dirigit Laia Camps, Joan Deulofeu, Josep Jarque, Mònica Lao i Núria Miró en aquesta vetllada poètica. L'acte s'enmarca en la quarta edició del Misteri de Nadal a la Seu d'Ègara, un conjunt d'activitats culturals relacionades amb aquestes festes i organitzades per l'associació Enfoc Musical Terrassa. Del conjunt destaca el concert que l'Escolania d'Ègara farà el primer dia de l'any, així com la pregària per la pau. I el 3 de gener, una nova vetllada poètica, aquesta vegada a l'Església de Santa Maria. A més, s'han programat un parell més d'activitats infantils. D'una banda, dissabte 31, una festa de cap d'any al migdia amb campanades a les 12 i un concert de Rock and Kids. De l'altra, la rebuda dels Reis d'Orient, just després de la cavalcada. Totes les activitats de la quarta edició del Misteri de Nadal a la Seu d'Ègara reben el suport del Bisbat i de l'Ajuntament de Terrassa i són gratuïtes. La Galeria Espai G d'Art està celebrant aquests darrers mesos el seu 20è aniversari. Ho va fer primer amb una mostra col·lectiva i ara amb una exposició que recull obres dels 25 artistes que han passat per la galeria al llarg d'aquest temps. La inauguració va tenir lloc el passat dissabte i va comptar amb la presència del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado. L'amalgama d'estils, formats i suports és notòria, vistos la diversitat d'artistes presents. Hi ha pintura, fotografia, també escultura, art figuratiu i art més conceptual. Hi trobem obres de Carme Liaga, Josep Güell, Marta Moreu i Patrick Subirats, entre d'altres. Durant la inauguració de 20 anys fent visible l'obra dels nostres artistes, també es va presentar l'edició especial de cava d'autor personalitzat amb la reproducció d'algunes de les obres de l'exposició. Aquesta mostra col·lectiva es podrà veure fins al 28 de novembre, al carrer de la Palla número 10.